No se pot entendre bé Àngels Gregori sense atendre a dues circumstàncies vitals que són molt particulars, jo crec. Primer, el seu debut molt precoç, vull dir, la seva activitat molt precoç, i després el seu activisme cultural, no? Primer en Impuls de la Poefesta, després en altres àmbits més grans, ara és presidenta del PEN Club català. El PEN Club és una entitat que aixopluga escriptors perseguits arreu de tot el món, doncs jo crec que és una... Dins de l'àmbit de les coses que fa té un compromís molt gran, i jo crec que Àngels Gregori és això, no? A més d'una poeta que porta molt de temps i que va començar molt jove, perquè encara és molt jove, té aquest aspecte d'activista cultural, no? I a més ella personalment és encantadora, és una persona engrescadora, és divertidíssima i te produeix aquell benestar que va més enllà de la literatura i la seriositat, no? És combinar amb dues coses. No sé si li vaig entendre bé la idea, però parlant amb ella ja parlava com una espècie de... Jo crec que podria anar per ahí. És una espècie de recorreguts per els paisatges, associant-los per els paisatges i els jocs, associant-los a les experiències vitals, no? Ho fa de manera molt senzilla, on tot flueix, amb una poesia que és molt directa, però que de tant en tant te sobta i té un nivell de profunditat i una càrrega molt gran. És un estil, jo crec que dins de la seva generació és molt particular, té de les noves generacions, però també de Josep Piera, segur, d'altres autors, i al mateix temps té molta personalitat, no? Jo crec que a poc, encara que ja en els llibres anteriors ja se li anava veient, jo crec que a poc ha anat trobant el seu discurs. Jo crec que la trajectòria és de refinar el discurs. Jo crec que ella ha tingut la veu poètica, la tenia, i el que ha fet és modular-la, no? Guanyar experiència, guanyar lectures, I tot això ha anat que sigui aquella típica progressió, vull dir, torno a insistir que és molt jove, però aquella típica progressió ascendent que encara continua, no? I jo crec que si no el seu millor llibre, segurament és un dels 2 o 3 millors llibres quan els grans arbres cauen. Jo crec que és un dels 2 o 3 grans llibres de la seva trajectòria, estic convençut. Jo sóc un gran lector de poesia, sóc un bon lector de poesia. Jaume Cabré deia que calia desconfiar dels narradors que no llegien poesia, i jo estic molt d'acord. A banda també el meu treball com a periodista cultural, com a crític, fa que tinguis que estar pendents d'àmbits que potser no són els teus pròpiament, de l'assaig, de la poesia, del teatre, sobretot de la poesia i l'assaig, i combinant-los en la narrativa. Però a mi, com a narrador, no només com a periodista, m'interessa molt la poesia per el que té de depuració del llenguatge, d'adquisició de recursos, de millora de la capacitat de generar imatges. Jo estic totalment d'acord en el que deia Cabré, un narrador no pot ser massa bo si no és un lector de poesia. Jo crec que se llig poesia, és de veres que en el nostre àmbit se llig els cercles, no? La gent, els cercles poètics són com tancats, però després te n'adones que dins d'unes vendes que són xicotetes la gent sí que llegeix, i després n'hi ha que veure fenòmens com el Poefesta a València, a Oliva, o el que ha sigut la sala l'Original a Barcelona. Els festivals que s'estan generant, la gent li agrada la part oral de la poesia. Jo crec que aquesta connexió en la part oral de la poesia, que té que veure també amb noves tendències també com el hip-hop, jo crec que l'estan donant una segona vida. N'hi ha coses molt difícils de matar, com per exemple la poesia. A més, la poesia està per tot arreu, no? És gent que no llegeix poesia, després encarrega a algú que li faci uns versos per a casar-se o per a divorciar-se o per a qualsevol cosa. La poesia ho impregna tot, no? I en les noves generacions de músics se veu de manera molt clara, no? I cal veure, l'últim any, tots els discos que s'han dedicat a Estellés, a Ovidi Montllor, etc. Jo crec que la poesia continua molt present, els mateixos homenatges a Estellés, que estan sent un èxit grandíssim. La poesia continua
present molt per sobre del que podien sospitar fa 10, 20, 30 anys. Si de vegades ens parem, jo com a narrador, de vegades me preocupa la falta de relleus generacionals, no? Com trobar nova gent que tal. En poesia jo crec que això no existeix. N'hi ha una generació boníssima, Rubén Luzón, Pau Sif, Ivan Llop, n'hi ha la mateixa Àngels, n'hi ha una quantitat de gent que ha pres el relleu de Teresa Pascual, de Josep Piera, de tota la generació aquella que portava el pes de la poesia i que pareixia que no trobaria en relleu, doncs estem trobant relleu, gent jove, gent que fa coses interessantíssimes, i jo crec que és una satisfacció molt gran, això a nivell de País Valencià. I després a nivell de tot l'àmbit lingüístic, el ventall és extraordinari. Jo crec que és un llibre que se recomana sol, no? Primera, perquè és un llibre d'Àngels Gregori, això sempre és una bona notícia, però jo crec que és una bona porta d'entrada per a lectors no massa aficionats a la poesia o lectors ocasionals de poesia, no? Per la seva musicalitat, per la facilitat en la qual se va penetrant un poc en el teixit neuronal i te va apoderant-se de tu, no? Jo crec que és una molt bona porta d'entrada a la poesia, i després, per als seguidors d'Àngels Gregori és un dels llibres imprescindibles, ja ho he dit, jo crec que és un dels seus millors llibres, i per al lector en general jo crec que se tracta d'un d'aquells llibres que pot agradar i que pot sorprendre i que pot colpir.